aquella sensació que encara continua, buscant llocs que encara no he vist mai, i són aquells que tu em vas dir algun dia. Jo camino sempre al teu costat, ja ho saps, perquè mai no et deixaré la mà contra vent i foc. He vist la llum, anem corrents allà on ara brilla el sol. Ningú no podrà, ningú aturarà els nostres cors radiants d'amistat. Si et tinc a prop meu n'estic segur, miratges i tot podré atrapar. No ho veig? Mira, allà ja es veu un cel ben blau. Blue Dragon. Maru, i en Shu? Doncs encara és Maru dins d'allò. La Prímula i el doctor també són allà. Noi, aquest ets tu, noi? Sí, ja he pogut fer sortir tota la meva forma, tal com és. En Shu està lluitant allà amb en Rudolf, el cap dels éssers superiors, a dintre del Kaiser Zufar. Records. Matilda, on és en Shu? Senyor, rebem un lleu senyal de dins del drac gegant. En aquest moment, sembla que no es mogui gens ni mica. Aleshores ja sabeu on és en Shu. El dia de la batalla d'Esmei li vam col·locar un petit localitzador. Hem arribat aquí, seguint el senyal del localitzador que porta en Shu. Gràcies als motors de gran altitud que ha desenvolupat el general. Primer, anem a ajudar en Shu i els altres. Molt bé, nosaltres anirem a atacar. Logi, tu encarrega't de cobrir-nos. Està bé. Maru, anem! Sí! Lota, tu queda't descansant a la nau. Que s'aturin, és perillós. Acostar-se al Kaiser Zufar és impossible, noi. Però... En aquest estat els aniquilarà. Totes les unitats preparades pel foc de cobertura. A les seves ordres. Esquadró Sleipnir, preparats per l'activació. A tots els homes. En aquesta batalla hi ha en joc la supervivència de la humanitat. Hem de treure tot el que portem a dins i guanyar costi el que costi. Soldats, no perdeu la confiança i penseu que la victòria és nostra. Avui això és l'únic que ens val. Aspiro el millor de tots vosaltres. Vinga, amb això ja podem lluitar dalt del cel amb total llibertat. És el que ens podíem esperar de Rosenkreuz. Foc, ara! Una barrera? Tots els nostres trets ens tornen rebotats. No va bé! Entrarem tal com venim! Però si atacam així, també ens sortirem Maru escaldat. Mireu allò! M'ha sortit alguna cosa. Un exèrcit de dracs! No anem bé. Intercepteu-los! Ràpid, prepareu tots els canons! Esquadrons Sleipnir, quedeu-vos tots esperant en formació a la rereguarda. Endavant! Amb la instal·lació dels motors de gran altitud, hem guanyat en mobilitat, però... De veritat que ens hem d'enfrontar amb aquell monstre? Vinga, va, para de queixar-te. Pensa que al final els hem pogut atrapar, aquests monstres. Això sí. Formem files! Ràpid, formació dit! Entesos! Atenció, ha arribat el moment de la veritat! Matilda, jo també entro en combat. D'acord, que la sort t'acompanyi. Primer de tot, destruirem la barrera. D'acord!
És l'última. Me'n moro de ganes. Protegirem el nostre món! Sí, ara lluitarem, Cluque. Protegirem els que estimem. Jo confio en en Shu. Estic segura que tornarà. Destressa, ànim, força, força! Avui anem a totes! D'això, tot a punt, Marumaro? Sóc el Maru aliat de la justícia. Tots a l'atac! Que comenci la batalla! Shu, molta sort. No pot ser! Zola! Quant de temps, Shu? Ho sento, Zola. No els he pogut protegir a tots com vaig prometre. És per això, oi, que ara ets aquí davant meu? Perquè t'he fallat. Zola, si jo hagués sabut aprofitar millor tota la força del drac blau... Escolta'm, Shu. Zola, tu ja sabies que tot s'acabaria així, oi? Que just després de les tenebres apareixerien els dracs. Sí, jo ja n'era conscient que existien. I m'imaginava que després de la lluita contra les tenebres us enfrontaríeu amb els éssers superiors en una batalla final. Però el resultat és el que tu ja saps. Aquell cop, les tenebres i jo. Shu, es pot dir que aquest paper te'l vam encarregar directament a tu. A mi? Totes les forces de la humanitat reunides per l'últim contraatac. Però... Atenció! L'objectiu concentra molta energia. Com? Retirada general! Retirada general! Ai! Una marumica més i... Quina potència destructiva! No esteu morts de pànic. No tingueu por! Va, reagrupeu-vos i formeu! General Loki! Just a sobre seu! Un enemic a 270 graus! Odin! És meu!